El 80% de la població mundial rep l'aigua d'operadors públics, però a Catalunya succeeix tot el contrari. Aquí, la gestió de l'aigua està fortament privatitzada i el 79% de la població catalana veu com l'aigua de la seva aixeta prové d'operadors privats. Les empreses privades obtenen beneficis amb la seva gestió, tot i que, en tractar-se d'un dret humà reconegut per Nacions Unides, l'aigua no hauria de gestionar-se com una mercaderia ni un negoci. No és estrany, doncs, que la gestió privada ofereix una aigua un 23% més cara que la dels operadors públics. Malgrat tot, un actiu moviment de recuperació de l'aigua pública està en marxa. Des del 2010, quan tot va començar en Figaró-Montmany, fins a la darrera remunicipalització de Sant Quirze del Vallès, passant per les de Terrassa i Girona, les més grans de totes. De fet, aquest darrer any ha estat el de més remunicipalitzacions, ja que 14 municipis han passat a gestió directa. En tot aquest període, 36 municipis catalans, 542.000 habitants, han recuperat la gestió pública de l'aigua i 23 municipis, amb 309.000 habitants, estan en ple procés de remunicipalització per enfortir i millorar la democràcia a través de l'aigua.